Catalunya, la banda esquerra intenta fer jugada individual. Compleix el seu segon partit de sanció. Bé, doncs, aquesta fira de Manel Coca. La banda dreta juga Bocci, bon detall de qualitat tècnica de Bocci, continua l'hispano en sentit, la passada cap a... Per no l'havia servit Villa, la pilota és a l'altre costat de banda, qui controla és Bocci, continua Bocci, jugador individual, pot superar a Víctor, davant de Bocci també Yama, dos jugadors, per tant... Dues jornades, després de més de 4 mesos, tant de bo que al final del partit també podem explicar una victòria del Palamós. Gràcies a Bocci. Aquest és Bocci, continua Bocci, el recurs afavoreix, Bocci a l'interior de l'àrea cap a Tomàs Serrano, aquí ha volgut fer una frivolitat a Tomàs Serrano. Una gran jugada de Bocci, suposava el segon gol. I de passada feia aixecada el seu seient als 300 aficionats que estaven al nou municipal. Al final, victòria del Sàmica per un Palamós, el partit d'ahir va tenir un nom propi, el de Bocci Hoyos. Bueno, no, fue una jugada que ellos ya estaban todos buscando el empate en el tiempo de descuento en el área nuestra y le queda un rechazo a Casagrán que me la tira larga antes de la mitad del campo y bueno, corro todo el campo y me detengo y bueno, lo veo al portero adelantado y le metí la vaselina y gracias a Dios entró. Bueno, no, yo no creo que sea revulsivo. Lo único que intenté fue... combinació, sinó la definició de Rafa Besaldú, que ha estat excel·lent, perquè el xut era impossible pràcticament que l'aturés Bayona. Ara, però, el Palamós s'ha despertat després d'aquest... Doncs ve reforçat per la moral d'haver empatat el partit. Compte ara amb aquesta acció, cop de taló de Bocci, que continua la jugada, la centrada era bona per Parés, li ha faltat, però, un pam. Quan comentàvem que el Palamós semblava que la gasolina se li acabava i ha aparegut Bocci en aquesta acció. Sí, però el partit està molt interessant, està preciós, perquè...